Què tal? Benvinguts, senyores i senyors. Això és l'inici d'aquests moguts pel Barça. Tot just ara mateix donem el tret de sortida d'una aventura que ens durà segurament, i confiem molt, que sigui una final de temporada d'èxits del Futbol Club Barcelona, i això serà segurament molt bo per nosaltres, perquè d'aquesta manera us podrem explicar tot el que faci l'equip aquí a Ser Catalunya, perquè des d'aquest dissabte, a partir de les 3 de la tarda, una hora abans del partit, començarà Moguts pel Barça. Aquesta aventura d'un grup de gent jove, de molta il·lusió, amb moltes ganes, a nivell personal, ahir a través de les xarxes ja vau poder veure d'alguna manera el sentiment que tenien a nivell personal. Tampoc vull allargar-me gaire més, perquè ja ho vau llegir. Si no ho vau llegir, un petit resum és que segurament és el repte de la meva vida des dels 15 anys que em dedico a això. És un dels moments més esperats, i per això li estic molt agraït a Ser Catalunya, perquè hagi apostat en aquest cas per aquest grup de gent jove, que sobretot aquest concepte de gent jove és una de les coses més interessants, i de fer unes retransmissions del Barça un punt diferents del que tenim. Tenim a dos mestres ara mateix a la comunicació i a la ràdio esportiva catalana, com són Joaquim Maria Puyal i Joan Maria Pou. Nosaltres anem a fer-nos un forat allà entre aquests dos monstres, i intentarem sobretot passar-ho bé i que l'equip ens acompanyi i que els resultats ens acompanyin, que això segurament serà que el més interessant, i el que els èxits també ens faran ser d'alguna manera una miqueta més grans tots plegats. Gràcies d'entrada a Jaume Serra. Sé que no li agrada gaire, però ho haig de dir, perquè és la persona que gràcies a ell avui Moguts pel Barça d'alguna manera dona el tret de sortida, i gràcies a tota la casa, a la cadena SER, per apostar per nosaltres en aquest moment tan especial. Començarem començarem dissabte, com dèiem, a partir de les 3 de la tarda, la prèvia d'un partit que segurament pot decidir una lliga, aquest Barça Atlètic de Madrid. Les coses han anat com han anat, els resultats ens han acompanyat, aquest cap de setmana estava tot preparat perquè d'alguna manera encara ens donessin la benvinguda d'una manera més clara, amb els dos empats del Madrid i de l'Atlètic de Madrid, i això ens farà que dissabte, si el Barça guanya, tinguem un cop molt important a aquesta lliga, i allà estarem per explicar-vos-ho. Tindrem un convidat molt especial, tindrem un padrí en aquesta primera retransmissió. Un jugador del primer equip serà el padrí de Moguts pel Barça. Qui? No us el podem dir, però vaja, podeu fer les vostres apostes, feu el hashtag showgol i podeu escriure qui creieu que serà el padrí de Moguts pel Barça. Entre tots els que escriviu el hashtag showgol, des d'avui mateix i fins que acabi el partit, regalarem la samarreta d'aquest padrí. Així que jo de vosaltres començaria a fer les apostes, que segurament no anireu molt desencaminats i podreu guanyar la samarreta signada amb la que jugui dissabte, esperem, aquest partit. També tindrem presència institucional, però això ja seran d'altres moments per explicar-vos. Sí que us vull dir ràpidament, avui bàsicament el que fem és presentar l'equip, perquè hi ha moltes preguntes, molts nervis des d'ahir, que tothom, què està passant aquí, allà, qui serà l'equip. Doncs avui us podem donar ja les cares d'aquest Moguts pel Barça, que em fa molta il·lusió poder presentar. Tenim amb nosaltres a la Laura Lanau. Laura, què tal? Hola, bon dia. Com estàs? Quines sensacions tens amb aquesta aventura que està començant tot just ara? Molt bé, molt contenta, i també m'agradaria reiterar l'agraïment cap a tu i sobretot cap a la ràdio per aquesta aventura que començarem dissabte. I bé, una mica el que farem a partir de dissabte és donar veu també als oients a partir dels missatges del hashtag showgol i de les diferents xarxes socials que disposem, tant a l'Instagram com al Facebook com al canal de YouTube, i a partir d'aquí fer-vos partícips d'aquesta experiència. Volem sentir-vos, volem les vostres opinions, volem les vostres crítiques constructives, i bé, que participeu amb nosaltres d'aquesta aventura. Perquè, evidentment, som de la manera que som i no podíem començar d'una altra manera. Hem començat a lo grande, que diuen els castellans, perquè és Twitter, Instagram, Facebook, canal de YouTube, ho tenim tot. Tot Moguts FCB, Moguts FCB, ens podreu trobar a Twitter, a Instagram, a la pàgina de Facebook, Moguts pel Barça. Sí, exacte. I al canal de YouTube, també Moguts pel Barça. Comenceu allà a subscriure-us, que serà una bona manera. Perquè allà us explicarem moltes coses. Coses que passin abans del partit, durant el partit i després. Veureu situacions inèdites del que passi en un partit, com fer l'animal, com cridar o algunes coses d'aquestes, perquè se m'ha oblidat, però els partits de casa
tindrem visites molt especials, visites de gent que no estem acostumats a comentar, a veure, en aquest cas escoltar, comentar un partit de futbol, ja siguin artistes, ja siguin músics, ja siguin actors, tot això ho anirem descobrint, esportistes, que no només siguin futbolistes, que també vindran a la cabina de Moguts pel Barça al Camp Nou a comentar amb nosaltres el partit. Això serà un punt diferent i molt divertit que ens fa molta il·lusió compartir amb tota aquesta gent que ja anireu coneixent al llarg de totes les setmanes. I atenció, col·laboració, Laura, de Jordi Ríos, l'actor Jordi Ríos, els partits que siguin així una mica de dius, aquí això ens podem avorrir una mica, li direm, Ríos, vine cap aquí, ens farà quatre imitacions i ens ambientarà una mica el Moguts pel Barça. L'home que estarà a peu de camp, l'home que haurà de preguntar a Luis Enrique, que són preguntes sempre molt, molt agraïdes, amb respostes encara més agraïdes. Ber Redondo, Ber, què tal? Benvingut. Gràcies, Romero. Gràcies també per la pressió de cara a aquesta primera roda de premsa posterior al partit. Esperem que no ens pentini massa, intentarem ser... Home, et faria falta un pentinat, sí, a tu. També. Veurem quina cara posa quan ens vegi a la roda de premsa. Gràcies per apostar per mi. Quan ho vas proposar vaig pensar, aquest tio està sonat, ho confirmem, estàs molt sonat. Ens hi deixarem la pell. Feina n'hi posarem molta, ganes ja saps que no me'n falten. Intentarem fer-ho com si ho haguéssim fet tota la vida. M'estreno amb això, també com tu, i la il·lusió és màxima. Intentarem ser els teus ulls a peu de gespa, veure els detalls de les banquetes, si Messi es toca una mica la cuixa i ens hem de posar a patir. Que no, que no se la toqui, no gaire. També la cuixa. La cuixa. L'altre que s'ho toqui, si vol. Parlarem també amb alguns aficionats, el típic tribunero, l'enganxarem alguna prèvia, i també banquetes, afició, targetes, el que fa, i alineacions, aquell moment màgic de cantar l'11 del Barça, a veure qui jugarà, qui no jugarà del Barça i també del rival. I pot ser que siguis una mica cuinetes i ens tinguis alguna cosa preparada? Alguna cosa tindrem per algunes prèvies, farem així alguna secció més friqui, més amena, per omplir l'hora prèvia al partit. Molt bé, molt bé, molt bé. Fins aquí, perquè així, si us ho expliquem tot, dissabte ja no posareu la ràdio, perquè al final, dissabte a les 3 ja no posareu la ràdio. L'home que ens farà l'anàlisi tècnic, un home jove, un home amb il·lusió, un home que veu més futbol, bueno, la seva dona de fet està a punt de fer-lo fora de casa perquè passa les hores enganxat a la tele veient futbol per tot arreu, és el Sergi Hernández. Sergi, què tal? Què tal, bon dia. El company de l'esportiu. Estàs bé? Ets conscient d'on entres i sí, i bueno, què vens a fer? A veure, al final em tiro una mica a la piscina com tots. Jo és veritat que sí que he estat vinculat al futbol des de fa un temps, tinc un bagatge, no? Però sí que és veritat que mai havia comentat partits i per mi, t'ho agraeixo, doncs és una experiència nova, no? I bueno, tu quan em vas trucar em vas dir que necessitaves algú que sabés de futbol, espero que no t'equivoquis. I bueno, al final el futbol és el que diem, no? Cada persona té un entrenador a dins, no? I jo el que intentaré és donar el meu punt de vista de les coses tal com les veig. I bueno, sí que és veritat doncs, que la meva nòvia està una mica fins al cap de algun mi. Dia la podem portar a la retransmissió. Sí, jo crec, no, no jo crec si, que algun dia... No sé si li farà massa gràcia, però... No, però que ens vingui a explicar com viu, no? Un cap de setmana a casa amb el Sergi, no? I algun dia, potser li podem fer un truc a primer dia. No descarto que a primer dia, a la prèvia, truquem a la teva... Ella no és d'aquí... Entrarà a parlar en castellà i no sé si li farà molta gràcia, però ho pots intentar. Mira, ara que no, que segurament poder ni ens veu, però si ens veu repetit o el que sigui, que sàpiga que et truca... Com es diu la teva dona? Teresa, que sepas que te llamaremos. No sabemos si el primer dia o no, però te llamaremos para ver qué está pasando. No, sí, a veure, suposo que es deixarà anar. és vergonyós, eh? Potser m'enduc algun insult en antena i tot, però bueno, bé, esperem que no. No, això, simplement, per mi és un repte nou, molt il·lusionant, i el que dic, intentarem emetre una visió neta, per molt que el programa es digui Moguts pel Barça, doncs intentarem ser, quan el Barça jugui malament ho direm, quan un penal sigui contra el Barça, ho sento molt, Romero, ho haurem de dir, i bueno, intentarem... Jo poder dir que no, però tu posaràs sí, l'encet, no passa res. Sí, clar, jo he de posar una mica la mirada més equànim, no? Correcte. Que sigui així, com a mínim. Molt bé. I al costat, un altre malalt de futbol, com el Fermín Suárez. Fermín, què tal? Benvingut. Molt bona, Gerard. També és un home que veu futbol a totes hores, que coneix tot plegat, i ell és una mica l'home que s'encarregarà de fer el seguiment més exhaustiu dels futbolistes, de mirar les dades, de mirar què és el que passa una miqueta més enllà del terreny de joc, i també serà els nostres ulls de tot el que passi en el moment que el Barça estigui jugant el partit. És a dir, el dia de l'estrena, doncs, poder tenir l'Arsenal que juga, fer una mica el seguiment del rival de la Champions. Tot això ens ho farà el Fermín. Fermín, què tal?
Molt bona, Gerard. Doncs tema dades, com dius, tenir control de les estadístiques, jugadors del Barça, jugadors del rival, de la competició, dels dos equips. Després també tenir una mica al cap, no?, la panoràmica de la jornada, de seguiment de partits que estiguin de Lliga Espanyola, que s'hagin jugat, que juguin. En aquest cas, tenir els ulls posats a l'Arsenal, el proper rival del Barça a la Champions. I, en definitiva, ser una veu més que porti riquesa, pluralitat en aquesta transmissió, que neix per ser transgressora, que és jove estem amb molta empenta i sobretot amb moltes ganes ja de començar el dissabte. Mm-hmm. Doncs et donem la benvinguda, que gràcies, segur, Gerard, que anirà perfecte, i ja sabeu, el Fermín, qualsevol cosa que passi, qualsevol jugador d'aquells que... Fricades a tope també, eh? Sí, vull dir, sí, això... sí, sí, ho necessitem, tot això ho necessitem, i segur que ho faràs perfecte. Gràcies, Fermín. I a la seva... al seu costat, l'home que fa un parell de mesos pràcticament podem haver vist més a mi que a la seva dona i a la seva família, perquè hem compartit moltes hores... Moltes no cal reunions. Que els truquis amb ells. No? No cal. Jo que dic, poder també hem de trucar a la teva dona per saber com ho ha viscut tot plegat aquest moment. Jaume Serra, el director de continguts de SER Catalunya. Jaume, moltes gràcies i... A vosaltres, molt benvinguts. A tu, Gerard, a tots cinc, sigueu molt benvinguts. Aquesta és casa vostra des d'avui. Amb vosaltres crec que som fidels a la tradició que va començar l'any 1924 a Ràdio Barcelona, en aquell partit que el Barça va jugar al camp de l'Irun i que un senyor pioner absolut, a qui ningú reconeix ara però que jo vull fer avui un homenatge, Joaquim Ventalló, es va posar a retransmetre per primera vegada un partit del Barça a la ràdio en català. I al cap de molts anys, ara en farà 40, el mestre Joaquim Maria Pujal va reanudar aquesta sana idea de que es podia fer retransmissions del Barça en català. Ho va fer aquí a Ràdio Barcelona. Al setembre celebrarem aquest 40 aniversari i crec que avui, després de 40 anys ininterromputs fent retransmissions en català, dissabte tenim la possibilitat de refundar, de continuar en aquesta tradició i de que ampliem la nostra oferta d'esports, d'esports en directe a la ràdio, una oferta que nosaltres ja donem en castellà a través del Carrusel Deportivo amb una veu extraordinària com és la de Lluís Flaquer, acompanyat per Edu Polo, però que a més amb la nostra extraordinària oferta, diguem-ne, de programes esportius, s'hi afegeix la graderia amb el Flaqui també i la Marta Ramon i el que t'hi jugues amb el Sique Rodríguez. Per tant, nosaltres ara ampliem la nostra oferta, una oferta que es veu multiplicada amb les vostres retransmissions i que després del sacseig de les xarxes socials, doncs estem convençuts de que tindran molt èxit. Per tant, és casa vostra, aquí el Barça sempre hi ha estat molt a gust, les retransmissions ja han estat molt a gust durant tot aquest temps, es repeteixo, des de fa 91 anys, i per tant... sigueu molt benvinguts i molta sort. Moltes gràcies, Jaume. Tot plegat, insistim, el que ens interessaria més és que a partir d'aquest moment ja el hashtag ShowGoal no pari de bellugar-se durant tota la setmana, qualsevol cosa que passi al Barça. Ara, per exemple, doncs, la gent està més o menys trista perquè Nolito no ve. Bé, segurament hi ha gent més trista que d'altres, però no passa res. Doncs tot el que comenteu a les xarxes del Futbol Club Barcelona sempre amb el hashtag darrere ShowGoal i d'aquesta manera aquesta dona que tinc aquí serà feliç quan comencem les retransmissions perquè ella us anirà llegint i us donarà molta veu, perquè el més important sereu vosaltres, això no ho oblideu. Al llarg de les retransmissions, sobretot aquestes primeres, ens heu d'ajudar a fer-les més gran i a créixer d'alguna manera, perquè d'aquesta manera farem una família que ens podreu seguir, perquè al final ho explicarem tot, perquè som tal qual, estem aquí, que cadascú va amb les seves coses i diu, no, ens hem de vestir d'alguna manera. Dic, no, aquí cadascú... De totes maneres... A mi em sembla, Gerard, que aneu vestits d'una manera que no sé si és la més adequada per al que anem a fer. A veure, què està passant? Jo tinc una proposta. Què em dius? Això que tinc aquí. Home. Escolta'm, jo crec que el que hauríeu de fer és anar-vos equipant d'una manera adequada pel que us han encomanat. Home, però vols dir que si cal haurem de sortir a jugar una mica i tot o no? Això ja depèn del que vosaltres sigueu capaços de fer. Carla la podem tocar mínimament, no? Una mica? Bueno, jo estic bastant acabadet, però... Ah, i escolta... i ens han posat els noms i tot preparats, eh? Vull dir, em sembla sensacional. El que passa que, clar, aquí... Per què no han posat números? Aquí cadascú que es posi el seu número, no? Jo crec que tinc clar el número que em posaré. Crec que em posaré un 9. Laura, Bern, tu que, Laura, tu quin vols? Jo soc molt del 5. Tu ets molt del 5? Del 5 de Puyol. Ah, està bé, sí. Molt sí, d'actualitat, sí. Fa molt d'actualitat aquest número. Escolta'm, home, per favor, la nau. Totalment vàlid, Ater capità.
que per cert, des d'aquí, Puyi, et convidem quan vulguis, que sabem que t'agrada molt això de parlar públicament i als mitjans, pots venir amb nosaltres i et convidem el dia que vulguis a fer una retransmissió amb nosaltres, i sé que ho faràs, tu i Van de la Penya, això també t'ho dic. Bern, quin número et posaràs tu? Jo em sembla que em posaré el 7, sóc una mica art de turanista, tot i que acaba d'arribar, sóc el típic que m'encigalo amb el primer fitxatge que arriba, sóc l'únic que dec tenir la samarreta de l'EP, provarem ara amb art de Turan, li desitgem més sort. Bé, si li portes la mateixa que a l'EP, més val que no te'l posis el 7. Sergi? Jo el 8, sempre m'ha agradat, i per posar-me en actualitat també, a mi sempre m'agradava molt Stoikov, no? Molt bé, molt bé. Per tant, també així bastant... Una cosa una mica vintage. Sí, bueno. Encara més vintage que la nau. Stoikov no passarà mai de moda. No. Fa poc per aquí i la gent l'estima moltíssim. Estic d'acord. De fet, jo crec que també pot ser un personatge a tenir en compte. Alguna retransmissió així per portar... Espectacle donaria. Espectacle donaria, sí. I Fermín, quin número posarem a tu? Jo em posaré el 3, a la línia de quan jugava, que era així central expeditiu d'aquells linyeros. Em posaré el 3. I també perquè la primera samarreta que em van regalar va ser la de Bogarde. Perfecte. A mi em va encantar, el vaig veure amb les cadenes i em vaig enamorar en aquell moment. No sabia que després seria un fracàs. És però el millor comentari, crec que hauríem de tancar aquí aquesta presentació, després de parlar de Bogarde. Jo crec que tot anirà perfecte, si tenim Bogarde. Doncs escolteu-me, ja sabeu, us equipeu i a jugar. A partir de dissabte, a les 3 de la tarda, us esperem. Les freqüències de Ser Catalunya les teniu a totes les xarxes socials. Us descarregueu també l'aplicació de la cadena Ser. A partir d'ara tothom ha de tenir ja l'aplicació de la cadena Ser al seu mòbil, i allà entreu a l'apartat de Ràdio Barcelona. Allà tindreu la retransmissió en català a partir d'aquest mateix dissabte a les 3 de la tarda. El postpartit el farem allargar el que faci falta, escoltarem Luis Enrique, escoltarem els protagonistes, el Bern ens explicarà tot el que passi a la zona mixta de tots els estadis de la Lliga Espanyola i també d'Europa, perquè, senyores i senyors, sí, estarem a Europa i anirem a l'Emirates, i passaran moltes coses aquell dia. Però no, és que m'escalfo i explico coses que no explico res més. Ho anirem veient. Moltíssimes gràcies per tots. Mira, sabeu, hauria de fer, no?, una mica, una petita jugada o... Acabem... Perquè clar, no hem explicat, però Showgoal, que de fet és una cosa que hauríem d'haver explicat, però estava tot preparat per fer-ho ara, Showgoal és la nostra marca. La marca, perquè a partir d'ara el Barça no farà gols. Farà Showgoals. De fet, ja fa molts anys que fa Showgoals, però públicament ho farà. Llavors, haurem d'inventar, no? Si la juga Andrés Iniesta, Iniesta li passa a Leo Messi entra a línies, obria a banda Neymar, la bicicleta de Neymar, continua Neymar, arriba a línia de fons, Neymar passa d'enrere, el xuta Luisito, gol. Gol, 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 Showgoal, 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 gol, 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 Showgoal, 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 gol, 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 al minut 20 de la primera part, Barça 1, Atlètic de Madrid 0.